Compatriotes, que la llengua catalana es troba en una situació de perill és un fet del qual ens estan advertint ja fa temps les veus més autoritzades en la matèria. Que la llengua catalana es troba en una situació de minorització és un fet que ja comença a ser acceptat per gran part de la nostra gent. Però el problema rau fonamentalment en un factor psicològic i de manca de caràcter més abans que no pas de la sociolingüística, per exemple. El gran drama és que el català contempla la seva llengua amb aquella màxima de Tàcit de fa més de 2000 anys. La marca de l'esclau és parlar la llengua de l'amo. I mentre el català tingui aquesta manca absoluta de confiança, aquesta manca de coratge a l'hora de defensar la seva llengua en qualsevol situació, la llengua catalana iniciarà i continuarà el camí de la seva lenta degradació que pot arribar perfectament a la desaparició. I recordem que la història, malauradament, n'és plena de tombes lingüístiques col·lectives. Com revertir aquesta situació? Aquesta situació s'ha de revertir, entre d'altres coses, mirant, per exemple, el cas de Flandes, on van acabar amb el pervers bilingüisme. Això vol dir, en definitiva, que els catalanoparlants el que hem de fer és deixar d'entendre la llengua espanyola dins dels límits de la nació catalana. Entre altres coses, els nostres dirigents polítics, que haurien de ser els models lingüístics de la nació, haurien d'actuar en conseqüència i deixar, per exemple, d'entendre la llengua castellana en les rodes de premsa o en les compareixences públiques. Els nostres dirigents, els nostres polítics, sempre s'haurien d'expressar en llengua catalana. De la mateixa manera que en seu parlamentària, davant dels discursos i davant de les intervencions dels diputats de Ciutadans o del PP, que sempre s'expressen amb la llengua de Castella, ells l'haurien d'ignorar i no entendre la llengua espanyola. Perquè si els diputats del PP i de Ciutadans no fan l'esforç de poder parlar el català, que el poden parlar, tampoc els nostres diputats independentistes, en teoria, han de tenir o han de fer l'esforç per entendre la llengua espanyola. I recordeu una cosa, Catalunya no és una nació ètnica, Catalunya és una nació cultural, i l'eix central d'aquesta cultura és la llengua catalana. Si desapareix la llengua, desapareix la nació. I si desapareix la nació, ja no tenim res per independitzar. Gràcies.